Submarinistes treballen en la neteja del fons de la presa del pantà de Sau. El llot acumulat ha tapat els desaigües de la presa. Ha fet malbé els blindatges metàl·lics que el protegien i provoca pèrdues d'aigua incontrolables. Un grup de submarinistes netegen aquests dies el fons de la presa del pantà de Sau. És una feina complexa perquè es tracta de reparar les parts metàl·liques de la presa sense buidar el pantà i, per tant, sense interrompre el subministrament d'aigua a l'àrea metropolitana de Barcelona, Girona i altres poblacions. Els submarinistes netegen el llot que, al llarg dels anys, ha tapat l'entrada dels 4 desaigües del fons que s'han de reparar. Una vegada s'hagi fet aquesta primera operació, podrem entrar, desmuntar les comportes i refer tots els desguassos de fons, que estan actualment molt deteriorats. El blindatge dels desaigües s'ha rovellat i hi ha pèrdues d'aigua. Si no es fa la reparació, l'embassament s'aniria buidant tot sol. Els treballs subaquàtics en preses són molt perillosos. La temperatura de l'aigua és molt freda, la visibilitat gairebé nul·la i a la profunditat on treballen, que és d'uns 60 metres, els submarinistes només s'hi poden estar un quart d'hora. Un robot subaquàtic amb llum, càmera fotogràfica i vídeo permet fer el seguiment dels treballs des de la superfície. Les mesures de seguretat són rigoroses. Abans de sortir de l'aigua, el submarinista ha de reposar mitja hora en una petita gàbia instal·lada a uns 10 metres de profunditat. Les mesures de seguretat inclouen també una cambra de descompressió. Les obres costaran uns 450 milions de pessetes i es calcula que no estaran enllestides fins d'aquí un any i mig. Els treballs que ara es fan a l'embassament de Sau s'hauran de fer en un futur immediat amb moltes altres preses, perquè la majoria van ser construïdes en el mateix període fa uns 30 anys i els elements metàl·lics s'han deteriorat. Uns 200 escoltes de les comarques de Tarragona participen aquests dies